cauen, cossos que es desperten, rellotges sense busques, ànimes esteses, promeses que no arriben, llavis que no besen, i la por de fer-nos mal. T'estimo, però tinc por de fer-te mal. T'estimo. Sé per tu, del disc Mons diferents de Babel, amb el segell d'Àlex i David Escamilla, germans i hereus del gran Salvador Escamilla. David, bona nit i bona ràdio. Bona nit, Xavier Solà, bona nit, ignorants. Aquesta cançó la vam editar l'any 1997, imagina't. Jo tenia 27 anys i ara han passat 27 anys des de que tenia 27 anys. Temps era temps. Estàs d'actualitat per la publicació de Barcelonàutiques, que és un poemari que defineixes com la radiografia del somni d'una història incompleta. Explica una mica. Mira, és molt fàcil. Una ciutat com Barcelona, que és la meva ciutat, és la ciutat en la que he nascut i en la que he viscut sempre, al final una ciutat, els carrers i les places es converteixen en memòria, en records, en moments significatius. Un bar, una primera trobada, un encontre, un primer dia, un últim dia, un moment alegre, un moment trist, un moment familiar, un moment d'amor, un moment d'amistat, un moment professional. La ciutat es converteix en una ciutat plena d'històries humanes i, per tant, un laberint. I aleshores, Barcelonàutiques és una paraula que m'he inventat, i el nàutiques ve per les navegacions, i serien navegacions emocionals per Barcelona. Per tant, cada carrer i cada plaça em connecten amb un sentiment i amb una emoció. Escolta, el batec del mar, delicada cançó, melodia que torna del llarg viatge. David, què representa per tu Barcelona? Barcelona per mi és origen i destí. Vázquez Montalbán deia: no hi ha una Barcelona, hi ha moltes Barcelones. I totes les Barcelones configuren una mena de laberint. És a dir, igual que quan coneixem a una persona mai l'acabem de conèixer del tot, quan coneixem a una ciutat mai no l'acabem de conèixer del tot. Sempre queden secrets i misteris. Barcelonàutiques es presenta dimarts vinent 27 a la llibreria Ona, a càrrec del dramaturg Sergi Balbel. Per què ens hi convides? Mira, m'agradaria molt que vingués tota la gent dels ignorants, perquè són una gent fantàstica, sou una meravella de gent, i el que farem serà, tindreu allà a la llibreria Ona, allò Pau Claris Gran Via, a dos curiosos de la vida. El Sergi Balbel, dramaturg, director teatral, un gran personatge, un home de cultura, un home curiós. Jo també sóc un home curiós, ja em coneixeu. Per tant, dos curiosos preguntant, dos curiosos llegint poemes, i dos curiosos intentant entendre una mica, només una mica, quins són els misteris de la condició humana, en definitiva, de tots nosaltres. Navegació nocturna es diu aquest. Viure és una festa, la convertim en lluita, en una batalla infinita. Més enllà de la tarda callen totes les veus. Inunda't d'estrelles. Sigues brúixola. Sigues viatge. Barcelonàutiques, avui amb el David Escamilla, el seu autor, i una darrera melodia que aquest periodista, escriptor i músic ens presenta i que forma part d'aquests 3 discos publicats i una 60ena de llibres. Per què has triat Via com me, David? Mira, Via com me, abans de tot deixa'm dir que estic presentant el podcast Inclassificables a Catalunya Ràdio, que em fa molta il·lusió. Amb en Ricard Planes fem un programa d'art i anem per tot Catalunya buscant artistes internacionals. I he triat aquesta cançó, Xavier, perquè la meva mare és italiana, saps molt bé que és una dona brillant, és una dona emocional. La meva cultura catalana és absoluta, però la meva cultura italiana també és extrema, i per tant un homenatge a la meva mare, un homenatge a les meves arrels italianes, i perquè aquesta cançó del Paolo Conte que diu que la vida és meravellosa, que la vida és misteriosa i que cal seguir apostant per al misteri de la vida, crec que és un autèntic lema per la vida de tots nosaltres. I us esperem demà a mitjanit, amb aquest tema ens acomiadem, i chips, no? Chips, wonderful, wonderful, wonderful. La vida és wonderful si la volem veure wonderful, i la vida és wonderful, la vida és meravellosa si cuidem els demés i si ens cuidem a nosaltres mateixos. Un petó a tots. David, bona nit i per molts anys. Bona nit, estimats.
Via, via, vieni via di qui. Niente più ti lega a questi luoghi, neanche questi fiori azzurri. Via, via, neanche questo tempo grigio, pieno di musiche e di uomini che ti son piaciuti. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Got look on my baby. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. I dream of you. You got the chips, chips, chips. Daddy booty boom, chi boom, chi boom boom. Daddy booty boom, chi boom, chi boom boom. Daddy booty boom. Via, via, vieni via con me. Entra in questo amore buio, non perderti per niente al mondo. E via via, non perderti per niente al mondo. Lo spettacolo d'arte varia di un innamorato di te. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Got to look my baby. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. I dream of you. You got the chips, chips, chips. Daddy booty boom, chi boom, chi boom boom. Daddy booty boom, chi boom, chi boom boom. Daddy booty boom. Via, via, vieni via con me. Entra in questo amore buio, pieno di uomini. Via, via, entra e fatti un bagno caldo. C'è un accappatoio azzurro, fuori piove un mondo freddo. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. God, look at my baby. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. I dream of you. You got the chips, chips, chips. Daddy booty boom, chi boom, chi boom boom. Daddy booty boom, chi boom, chi boom boom. Daddy booty boom.